passar el timbre ara. Una altra no vull pagar. Dia 4, no? Dia 4 a les... A les 6 en punt. Que des d'aquí no es pot bé. Anem aquí, amb el jeep. No volem pagar! Pita, David, pita! Va, pita, que no paguin els altres. Vinga, no volem pagar. Vinga, toqueu el claxon, va. Papi, va, pipi. No volem pagar, no. Sisplau, obre. Si tingués de pagar, pagaria. No vull pagar. Ara seré soci del Barça, no? Abans del reagrupament i ara del Barça, no? Hòstia, que lenta és la penya, eh? Va! Li donen diners? Clar! Fins ara nosaltres també, el que passa que com que teníem el teletac, però després tu vas comptant del banc, igual. Calla. Hola, sisplau, em moure? Soc membre del reagrupament. I soci del Barça, i d'Òmnium. Si fa el favor d'obrir-me. Molt bé. Ara, com sempre, s'apunta en la matrícula. Després t'envia la multa, suposo, per tocar-te els collons una mica. Però recorrirem. Ara com serem... Recorrirem. L'agrairem que em deixi passar gratuïtament, no? No, si et posa la multa, després la recorrirem. Home, no, per què ens penses que apunta la matrícula? Per enviar-te una postal? De felicitació. Que sí, Laia? Ja tenen hasta la llibreta per apuntar tots els datos. Bueno, no és molt difícil, perquè al costat posa Wenidon. Tan, tan... El que contesten, va. No, no escolto res. On està el tio? Obren o no? Va. Però està en vermell. Obriu! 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 Digues que obrin, Laia. Obriu! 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 Eh? Ah, se li veu la cara. Què ha dit? Que és perico, sobre. Què ha dit? Que és de l'Espanyol. Ell? Aquest? Sí, Què dius? Ha dit això? sí. Què t'ha dit? Soc de l'Espanyol. Que sóc de l'Espanyol. Ja té cara, perico. I per això triga més en obrir, no? Sí, més lent. El darrere et pita. Perquè tiris. Sí que posava al revés, recte, mami. Buah, estem fent una cua, mira, tio. Ja De la està? cua que estem liant. Albert, gràcies per deixar-me passar gratuïtament, eh? Gràcies. Senyorista, Perico! què dius, Laia? Visca Catalunya! Lliure! Esto va a ser un festival. Ja està, adeu.